Molt bones a tots i benvinguts a una nova sèrie al canal de Pokémon. Més Pokémon, més Pokémon. Vaig dir que no sabia si començaria un altre o no. A l'acabar el Random Lock, doncs al final sí. És un projecte que teníem ja pensat de fa uns quants mesos i que ha arribat el moment de començar-lo. És un projecte conjunt amb un altre youtuber català, amb el Joey, Joey Gamer. Teniu el canal a la descripció i probablement també l'enllaç al seu vídeo de Pokémon, perquè és una sèrie que farem en conjunt, diguéssim, en paral·lel. Tots dos farem un loque del Pokémon, Dual Lock, per ser més precisos, i es tracta d'aviam qui es passa el joc o aviam qui arriba més lluny abans de morir. Jo confio en que els dos passem, ens passem el joc i aviam qui arriba millor al final, suposo. Hi ha unes certes normes que les teniu a la... diferents amb els Nuzlocs normals, que les teniu a les descripcions. Una de les que m'agradaria destacar, doncs, és que cada 10 capítols farem un combat ell i jo amb l'equip actual que tinguem en aquell desè capítol. I res, nois, Pokémon Edición Plata Soul Silver, és a dir, el remake que vam fer de la segona generació, però per la Nintendo DS, però randomitzat, val? És un Pokémon que està tot, diguéssim, canviat. Estem fent servir tots dos el mateix random, no crec, així que tots dos estem amb les mateixes condicions. Dependem una mica de la sort. És un random lock, és necessària la sort, però bueno, també es necessita molta manya, molta habilitat. Així que comencem amb el Pokémon Plata, Soul Silver, Dual Lock. Feia temps que m'agradaria provar aquest joc, perquè a mi la segona generació em va agradar bastant, i el remake, doncs clar, és un remake. No necessita nada, jo ja m'ho sé tot. En veritat no sé, no llegi ni què em demanaven, però bueno. Com en el Random Lock del Negro 2, jo ja la llegeixo, o sigui, diré el mateix. Hola, Mellam. Oh, a mi és Luke, és Luke. Oh, aquí era Luke. No hi havia un altre professor, segona generació, perquè surt a Luke. Bueno, en fi. No passarem a càmera ràpida, però això no ho llegiré. Si ho voleu llegir vosaltres, com que xerra tan lent que es pot llegir perfectament. Bueno, això potser ja no. Vale. Això ja potser... ara em demanen el nom, si sóc un tio o una tia. Serem un tio, vale? Perquè a l'última sèrie ja vam ser una tia. Aquesta sèrie sóc jo, val? Em posaré el meu nom. Sí, sóc jo, sóc un xico. Com te llames? Me llamo Xevi. Posarem Xevi. I fin, molt bien. I sí, me llamo Xevi, sí. Muy bien, Joey es dirà el meu rival, que no sé si ens el demanen aquí, perquè el rival era com una mena de lladre, i recordo algú d'un robatori, i després que et demanaven el nom o algo així. Serà el Joey el nostre rival, d'acord? És un duàleg, és una competició entre ell i jo, o sigui que el meu rival es dirà Joey. Ui, no piquis la taula, que fa soroll. Vale, aviam, anem a començar a tocar... Ui, com va això? Que no puc... Ver què? Va, vull anar a les opcions. Hello? No puc anar a les opcions? Bueno, al PC hi haurà sempre una poció, no? Sempre hi ha una poció en el PC. Lira? Que leer la carta de Lira? M'encanta. M'ha donat un Pokémon? No. M'encanta Pokémon. Muy bien. No hi ha poció. No et donaven una poció sempre? Hola, ui! Oh, quins temps de la ui. Bueno, pues res. Jo volia tocar les opcions per la velocitat de text, però aparentment encara no puc, així que esperarem. Oh, és mi madre. Oh, la Lira, no sé qui és la Lira. No recordo qui és la Lira, Mon Marril. Anem al laboratori, que ens han de donar el Pokémon. Amigo, ara ens van... Amigo, ara sí que ens ho donen. És que ho té tot la mama, tio. Ho té tot la mama i a mi no em donen res. Vale. Vale, doncs ara sí, com vaig al menú? Podes assignar o no? No, vull anar aquí. Velocitat ràpida, que si no aquí ingestem la tira. Cerrar no havia de fer cerrar, havia de fer vale. Ara sí, oh, però no puc córrer encara, perquè no tinc les botes per córrer. Vale, oi, mira tot el Marril de la Lira. Crec que està randomitzat el joc, val? Crec. I el que no sé si jo jugo a la de 100 plata, el Joey jugarà a la de 100
Oro Hercol. Doncs estic gravant aquest capítol molt abans de penjar-lo perquè el temps que tinc és justet, així que jo el que faré serà penjar, intentaré penjar un ritme de 3-4 capítols per setmana. Capítols de 20 minuts, no em vull passar gaire més. Però per disposició de temps, doncs segurament hauré de gravar els capítols de dos en dos. Mita el Joey. Mita el Joey. Puc dir ja com et dius? Encara no. Este és el famoso... No, és un lladre que està mirant per robar. Joey, això no es fa, eh? Hi ha una altra regla, que la teniu a la descripció, que no sé encara ben bé com la complirem. Que és que si jo tinc un Pokémon, el Joey no pot tenir aquell mateix Pokémon. En la qual cosa, a l'Starter, no sé com ho fotrem, perquè clar, jo agafaré el millor dels tres, i ell també, i pot ser que coincidim. Llavors hi haurà fullon, però bueno, jo no agafaré el millor. Ja us ho dic ara. Bueno, o sí, no sé, si els altres són una merda, doncs potser sí. Vale, no sé de quina manera estaran randomitzats, així que... Om, l'amiga Lira, no sé, és que no llegi, no vull llegir, Elm, tu ets l'Elm, no ets l'Oak. L'Oak no sé on està, a l'altra regió, clar, evidentment, aquí no està. I el que no sé és, aquesta manera d'eren els professors en fotre el seu laboratori en un poble de merda, de dues cases, quan hi ha ciutats en el món de Pokémon. Però no, han de fer el seu laboratori en el poble inicial. Perquè sí, perquè mola. Vale, vaig a triar l'inicial. Vale, si la toco, Butterfree. Butterfree. Squirtle. Hòstia. Està random, eh? Girat, aquest és llegendari, tio. No puc agafar un llegendari. No puc agafar un llegendari. No està, s'han contra les regles. No vull fer servir llegendaris. I si es pot, jo no puc. Jo no vull. No vull. Vale. A veure, lo lògic seria agafar l'Squirtle, no? Però clar, hi ha la norma aquesta, que no podem triar el mateix. Doncs... jo agafaré el Butterfree. Sóc un valent. Ara, el Butterfree està evolucionat. És una merda. És una merda. Hauria d'agafar l'Squirtle. Però jo vaig agafar el Butterfree perquè sóc un... Ai... Vull el Butterfree. Està evolucionat. Tinc aquest avantatge ja. Vull el... Fucking Butterfree. Que no sé si les habilitats, els atacs, tot això està... No sé com està fet el random. Li hem de posar un nom, sí. Tu ets l'inicial, Butterfree, eh? Tu ets l'inicial, t'he de posar un nom que moli. Un nom èpic. Pues es dirà èpic. Èpic. Passo de posar-li els accents. Aquí no hi ha accents. Estem al Japó. No hi ha accents. O sigui, no ho sé. No ho sé. Èpic, vinga. O a pic, es diu a pic, perquè no té accent, va, es diu a pic. A pic! Vinga, sí, no tardaré mucho, vinga, vull veure'l, va, deixa'm mirar com és, sí, puc curar, ja ho sé tot això, home, va. Va, què penses que sóc un novato? Collons, no, i ara què vol, aquest, pocions? Ah, no està en el PC, me les dona aquest tio, bien. Bien, perquè no podem comprar-ne de pocions, així que les que ens trobem. I no sé si estan randomitzats els objectes també. És que no sé com està fet aquest random, perquè ja ve fet, no l'he fet jo, ja ve fet. Hola, Lira. M'han dat un Butterfree? No, l'he triat jo. Bueno, me l'han donat, sí, però jo he triat el Butterfree. Vale, aviam. Ai, i està fora. Oh, quina xulada això. Oh, em segueixen. Oh, tio, i per què no van mantenir això en el negro? No. Hola. Està content. Ja m'estima. No ens coneixem de res, ja m'estima. A veure, anem a veure'l. A pic. Luchar. What the fuck? És Luchar. És... What the fuck? Està randomitzat el tipo. Oh, això serà una jodienda tremenda. No em foti. Home, a veure, tipo dragón. A veure, tinc un tipo dragón ja, vale? Lucha dragón. Eh?
Antídoto, recupera PS si estic enverinat. No està malament aquesta habilitat, eh? A veure, no em canviarà perquè no puc evolucionar. O sí, és que ja no sé com està fet aquest... No està fet. Mira, és que els atacs, tio. Puño hielo i és de tipus acero. What the fuck, Joey? Què em... I potència? 100 de potència. What? Atracció? Ah, és de tipus siniestro. Electrocañón? És de tipus bitxo? 105 de potència... Està randomitzat fins i tot la potència i la precisió dels atacs. Mare meva, això serà una locura. Això serà un locurote. I no t'estap, perquè jo no sóc bitxo, ara sóc... Oh, shit. Bueno. A veure, només tenim un atac, perquè, clar, això amb 35 de precisió... Com que no? Com que no ho farem servir? Hem d'atrapar algú? Hem d'atrapar algú ja. Vale, pues... podem marxar. Què faig? Què he fet ja? Per què no puc marxar? La lira. Joder... Poque què? La ràdio aquella que em donaven, la ràdio... Però clar, aquí estem evolucionats ja tecnològicament. No serà una ràdio, serà un iPod. Un iPod. iPad. No, un Poke Gear. Bueno, és igual, és el mateix, no? És un iPod. iPod. Sí, com se fa, perdona, què penses, que sóc un nano de 5 anys? Per favor, ja sóc gran, que m'aniré d'aventures, jo solet. Bueno, amb el Butterfree aquest de tipus Lucha Dragon. Tipo Lucha Dragon. Això tenim 10 vides, d'acord? Recordo que tenim 10 vides en el loc aquest, eh? En el Dualog. 10 vides i no sabem una merda dels Pokémons, que s'ha tot canviat. Que això és un locurote. Bueno, Elm em dona el seu... Sí, que no et trucaré pas. Jo passo de tu, Elm. Aquell, el Joey segueix allà com mirant, aviam què vol, eh? Ah, agafarà l'Squirtle pensant que és l'Squirtle, però en veritat serà un Pokémon de tipus normal de merda, que no tindrà res. Vale, no puc atrapar perquè no tinc pocions. Vull dir, boles, oi que no? Tinc una merda. Perquè, com va això? És molt raro. Què? No puc... Com hi ha de... Com... What? He d'anar clicant. Ah, MT. Ah, no, això són les boles, això són els MT. Baies, cartes... Bueno, vale, una mica liós, eh? Una mica liós, no ho dic... Per què? Només tinc 6 llocs? En sèrio? O n'hi ha... Si n'hi ha omplint, no? Suposo. No sé. Doncs no tinc boles, així que no puc capturar. Però bueno, podem veure aviam què ens sortiria. Que ens... What the fuck? Què cardes aquest hi ha aquí? Però si estem a la ruta 1! Oh shit. Clar, no sé si és tipus fuego això. A fotre-li un puño hielo. Ai. Digue'm que ets dèbil al ge... No, que és acero! Puño hielo ara és acero! Ai, dios! Sí, doncs és dèbil a l'acero. I no mor. La madre. Espero que no em mati ja. Està el gazña. I té l'habilitat de merda! Però jo no ho vull aquest, eh? No vull que em surti de Pokémon de ruta. No vull un Pokémon que tingui l'habilitat aquesta de merda de l'Slugging. No. M'hi nego. What the fuck? Quasi pujo un nivell. Collons. Què he de fer? He de fer alguna cosa? És que no sé què... Saps que no sé? Com que no llegeixo... Ah, no sé on he d'anar. Però bueno, sempre s'ha de passar per la ruta aquesta, així que... Aviam... Què collons és això? Glaceon? Que no serà tipus hielo? Serà tipus una altra merda? Puño hielo? Cabeza de hierro? Ai! És molt eficaç! Clar, perquè cabeza de hierro no és tipus hierro, no és tipus acero, és tipus... Vete a saber tu què! Joder... Bueno, pues ja sabem que cabeza de hierro em fa mal. Madre mía, tío. Madre, és com tornar a jugar des de zero. És com tornar a començar des de zero. A un joc que hauria de conèixer coses, perquè és la segona generació. Però clar, ha estat tot random. No sé ni si... És que... Hi haurà tipus hada? Ja, la locura que és això? Madre meva... No vull lluitar, eh? Bé, puja't un nivell, que està bé. Sabeu el que passa? És que... Primer, també els PPs estan canviats, eh? Perquè Electrocañón ni de conya té 35 PPs.
Crec que en té 5. O sigui... per cert, Butterfree, bon velocitat, vaja amb defensa especial, i és atacant especial, no físic, així que això, que és físic, no farà gaire mal. Però bueno, ja prendrà algo bo o no, jo què sé, com que no sabem què passa. No se sabe, no se sabe nunca. Ei, aio! Oh, sí, el típic tutorial, perquè ja me conec la cançoneta del tutorial. La típica, bueno, això ho passarem, no. Això, el iaio aquest va a fondo, eh? Per ser un iaio, tela, el que corre. Sí, sí. Aquí vull comprar Pokéball. Aquí vull comprar Pokéball, que vull atrapar. En la ruta de la dreta, a la ruta de dalt, també. Que no sé si puc, és que no se'n té d'anar. Puc trucar a l'Elm? Trucarem a l'Elm perquè no sé si ens ha dit alguna cosa. Trucarem a l'Elm perquè no sé on he d'anar. És que no sé on he d'anar. I el iaio aquest, no estic llegint, però no crec que el iaio aquest sàpiga què he de fer perquè no em coneix. Que és raro que no em conegui perquè sóc d'un poble de merda que allà no puc viure. O sigui, per força m'he d'anar a un altre lloc. I aquest és el poble, o una, no sé si un poble o una ciutat, però és el que està més a prop. Ens hauríem de conèixer. M'ha donat les botes, no? Per córrer. Oh! Oh, sí! Què és això d'aquí? Ara puc clicar? No fa res, no? Aviam. Un segon. Oh! No! No, clar que apliqui... Oh! Això corre automàtic! Oh! S'acabó pitjar la B per córrer! Hòstia, això és comodíssim. Me mola, això me mola. Va, anem a comprar... Anem a comprar boles? Anem a comprar boles? Dóna boles? No teniu boles? Teniu una merda! Que no puc comprar res d'allò? Pues... ens curarem, tocarem a l'Elm i suposo que he de tirar cap amunt. Però fins a on? Sí que hi ha d'anar ja la primera... Ja hi ha d'anar al primer gimnàs? No, oi? Nívia, és que ni tan sols li he posat nom al Joey, encara, i he de fer el combat contra el rival, no? Sempre comença amb un combat contra el rival. Què està passant en aquest joc? Ja era així l'original? O és nou de del remake, tot això? A veure, Pokéguiar, anem a trucar. Professor Elm. Trabaja però con mesura. Asegura que està dèbil. Pip, s'acabó? Coño. Pues muy bien. Oh, hola. Está ayudando el profesor Elm. Pórtate bien, Pip. Son unos cabrones que no me ayudan. No. Ey, ey, ¿qué hora marca aquí? Las 11:47. Vale, sí, está bien. Está bien la hora, Estoy jugando a las 11:47 del matí. ¿Qué ha pasado? El iaio. ¿Qué te has deixat? ¿M'has donat boles? ¿M'has donat boles? Boles. No, targeta, mapa. No, mapa no, vull boles. Vull atrapar. Que no. Que passo, mucha suerte, sí. Vaya, bye. Bueno, portem 18 minuts. Farem una mica aquesta ruta d'aquí, aviam si trobo alguna pista. Ah, oh, no, allà, hi ha una bola. Ai, mita del Ricard, que no m'està ajudant en aquesta sèrie, perquè és un duel entre el Joe i jo, així que no vull ajudar. No vull ajuda. Aviam, puño acero. Cometa dragón, no serà tipo dragón. No serà tipo dragón. Ah, és tipo una merda que no em fa mal. És que això és una locura, tios. Això és una locura. Jo no li faig res tampoc. Genial. No me la jugaré un altre. Paso. L'electrocanyón aquí amb la precisió que té, paso. No. No vull lluitar! Vull la bola! Slow, bro! Jo aniré fent puño hielo per així veure els tipus. Ja sé que en Blaziken és dèbil a l'acero. A l'acero. Patada, giro, la fallada. Puño hielo, aviam, en aquest què? Neutre. Vale. Anem a fent, no sé, per la danza pétalo. Quin tipus és això? Tipo que em fa molt mal! Mierda. Bueno, no m'ha tret gaire, suposo per la diferència de nivell. Però és que és més ràpid ell que jo, si sóc, si...
Les estadístiques també estan canviant. Joey, què m'has fet? Què m'has fet, Joey? Em treu una merda. Em treu una merda. El matem. Ens hem de mirar al nivell del primer gimnàs. Perquè, clar, si no tenim Pokémons, tota l'experiència se l'estan portant la PIC. I la PIC no pot pujar més de nivell velocitat X. És el que ja hi hauria d'haver aquí, o no? Hola? Deportives. Oh, si no era pitjava bé. Què passa si pitjo la B ara, aviam? No passa absolutament res. Re. Hola! Què? Ens coneixem? Ens coneixem? Amb aquest tio ens coneixem? O és que en aquest joc, és que en els jocs jo flipo, o sigui, entres a la casa de la gent i la gent et dona la benvinguda. Et coles a la casa de la gent. I ara aquest tio, que no m'he colat a casa seva perquè és el que s'ha de fer, ara es queixa. I per què no has entrat a casa meva a robar? Pues perquè no es fa això. Però és que ara, és filosofia de videojocs, aquí va tot, tot diferent, tot diferent. Vale, pues no sé, deixem-ho aquí, deixem aquest capítol aquí. Jo en gravaré un segon, perquè ja us he dit, gravaré els capítols segurament de dos en dos. No acabo d'entendre molt bé què està passant en aquest joc, però bueno, ja ho intentarem esbrinar. Així que nois, que vagi bé i ens veiem en el capítol 2 del Pokémon Silver. El nom és molt llarg, del Pokémon Dualog. S'acabó. Fins la pròxima. Adeu.